Aquests són els nous vehicles que a partir d'avui s'incorporen a la flota de la Guàrdia Urbana de Barcelona. En total són 45 scooters, 2 motocicletes de trail i 10 de gran cilindrada, que permetran donar un servei més eficient i de més qualitat gràcies i sobretot a la incorporació de nova tecnologia. És important que es modernitzi la nostra Guàrdia Urbana a nivell de motorització. Això va lligat també amb l'aplicació de nova tecnologia, per ser capaços de rebre les dades, de poder ser molt més àgils en el treball que fa la Guàrdia Urbana i, per tant, jo crec que això és positiu. Això el que significa per nosaltres, diguem-ne, és un millor servei a la ciutat. Vull dir, si les eines són millors, el servei que és el nostre fi, el nostre objectiu de la Guàrdia Urbana, doncs encara serà molt millor. La partida més gran és la de scooters, que s'utilitzen sobretot per patrullatges de proximitat, totes elles equipades amb GPS per rebre i transmetre dades. Pel que fa a les motos de gran cilindrada, que fan tasques de vigilància a les rondes i artèries de la ciutat, estan dotades, per exemple, de senyalitzadors de llum, suports per portar banderoles i un sistema de ràdio al casc per comunicar-se amb l'emissora sense deixar-se anar del manillar. Per últim, les 2 motocicletes de trail es destinaran a fer recorreguts de muntanya. Bona part dels nous vehicles passaran a substituir els models més antics. En total, la Guàrdia Urbana passarà a tenir 526 vehicles, entre scooters, motos i vehicles policials de 4 rodes.